La Paeria de Balaguer i l'associació Reintegra han arranjat un local del carrer d'Avall. La reforma forma part de l'itinerari Primera Oportunitat del programa Noves Oportunitats que impulsa l'associació Reintegra i en el qual les persones participants fan tastets de diferents oficis. Així ho ha explicat a Ràdio Balaguer el paer de Serveis Municipals Jesús Cienfuegos, que diu que fins ara els assistents havien treballat en materials com la pintura i el guix i ara, amb aquesta actuació, han après tècniques amb altres materials. Aquesta obra l'estem fent en cooperació amb Reintegra, dintre del treball de tasters d'oficis. Ja és la quinta edició que fem d'aquests treballs. Les primeres han sigut rehabilitació d'habitatge i ara el que interessava era que els nois aprenguin tècniques també diferents, que no sol treballen en pintura o que treballen en el guix, sinó que també treballen diferents materials. El local es destinarà a l'Associació d'Escoltes Lorrem, una entitat que, segons Jesús Cienfuegos, no té actualment cap espai físic on instal·lar-se. El paer de Serveis Municipals ha agraït la feina que fan els escoltes al mateix temps que ha explicat que el fet que la seu de Lorrem s'ubiqui al centre històric donarà vida a aquesta part de la ciutat. Cienfuegos ha volgut destacar també la tasca que fa Reintegra amb aquest programa Noves Oportunitats per fomentar l'aprenentatge d'un ofici i la formació de persones nouvingudes. Crec que tant el projecte de Reintegra és un projecte bonic, és un projecte on donem oportunitats a aquests joves a agafar l'idioma, a conèixer millor l'idioma i a conèixer noves tècniques de treball que ells no coneixen i així puguen encarar-se cap a un futur. I també és bonic fer aquesta col·laboració amb el grup d'escoltes Lorrem perquè també fan una tasca molt bona aquí a Balaguer, cuiden els nostres infants, potencien i dinamitzen la ciutat i creiem que el que en un futur puguin vindre aquí donarà també vida al casc antic de Balaguer. Els treballs han consistit en dividir l'espai mitjançant una paret de pla dur. Es tracta de la primera fase per adequar al local un magatzem per als escoltes, mentre que en una segona fase s'hi preveu habilitar un lavabo.